Jo havia portat unes quantes mostres per ensenyar, perquè per parlar de materials, la millor manera és mostrar els materials. I com que hem tingut aquest imprevist, doncs bé, les coses del directe, no m'ha donat temps a repartir les mostres que volia compartir amb vosaltres. Però bueno, us les mostraré igualment. Mireu, aquesta xerrada del futur està feta de materials. La relació que té amb aquest mercat de tecnologia és que, independent de l'àmbit que sigui de la tecnologia que considerareu, sempre hi haurà alguna necessitat de fer alguna cosa. La xerrada d'abans de fabricació additiva us parlava dels materials que s'utilitzen, siguin les partícules de pols o sigui el filament de plàstic. Utilitzar un material adequadament requereix aquella selecció adequada del material més escaient en cada cas. I aquesta meva presentació només intenta mostrar-vos de manera molt generalitzada les diferents característiques dels diferents grups de materials en base al de què estan fets. Llavors, si tot va bé i no va bé perquè ara sí, si tot va bé, això. Mireu, jo, la Núria Salant, em presento, soc professora de materials, experta de materials, m'he passat la vida experimentant en materials. A la imatge que us poso a la pantalla, el que veieu és diferents mostres, com la imatge de la vostra esquerra mostra les provetes que nosaltres utilitzem per mirar una mostra de metall al microscopi i saber com és per dintre. I a partir d'aquí fer l'anàlisi. La meva expertesa és l'enginyeria forense i per fer-ho el que necessito és el tros de material que és objecte d'estudi i els equips que normalment són microscopis. La imatge del mig és la mostra de materials que tinc ara mateix escampada a la taula i que no podeu veure. I la mostra de la vostra dreta el que és una peça trencada. No hi ha res que sigui més sexy i que doni més informació que un cadàver. Un cadàver per mi és una peça trencada. Veient la superfície de fractura, podem arribar a saber per què s'ha trencat, quin ha estat el motiu, el fallo que ha provocat que aquella peça hagi arribat a un fi de vida prematur o inesperat i a partir d'aquí posar remei. Llavors, però soc capaç d'experimentar amb altres tipus de materials. Un altre tipus de materials amb els que experimento molt són els dolços. He arribat a desenvolupar una metodologia per explicar enginyeria de superfícies amb galetes i recobriments diferents, siguin de glaça o de fondant. Tots siguin materials. Fins i tot els germans Roca, els cuiners, van estar col·laborant fent tastet de les peces aquestes recobertes, diguem-ho així. Molt bé. Llavors, el que m'ha agradat més de tota aquesta activitat d'aprendre dels materials és compartir-la, perquè tot el que jo sàpiga, si es queda amb mi, no té cap gràcia. Per això, les activitats de divulgació és el que més m'agrada fer. I això ho he fet en l'àmbit de materials també mirant d'aprendre dels millors. Els senyors que m'acompanyen a les imatges són els professors de materials més reconeguts en aquest sentit de tot el món. El senyor Callister, el senyor Ashby i el senyor Shackelford. I em sento tan satisfeta d'haver-los conegut personalment. Dit això, què és un material? He buscat la definició de material que em dona la Viquipèdia, perquè és la millor que he trobat. I si veieu en pantalla, la definició de material que ens dona és que és un producte útil per cobrir una necessitat. Això és un material, un producte sòlid i útil. Si no té utilitat, és matèria. I la matèria, en realitat, serveix per ben poca cosa. Una pedra, per exemple, és matèria. No serveix per res més que per trencar un vidre. I això no justifica que li dediquem tot un any d'enginyeria. Però, en canvi, si aquella pedra la col·loquem al costat d'una altra pedra, al costat d'una altra pedra, posem una capeta de fang i fem una segona fila de pedres, etc., aquella pedra esdevé material de construcció. I a partir d'aquí sí que es mereix que li dediquem no només una assignatura, sinó tota una especialitat o fins i tot una carrera. Aquest punt d'utilitat és el que converteix matèria en material. I de materials en trobaríem una infinitat, perquè els materials acaben sent allò del que està fet qualsevol cosa. I aquí tenim materials naturals, materials manipulats per l'ésser humà o productes finals. Diferenciarem entre material i producte. El material és, per dir-ho així, el gran bloc des del que traiem les peces, que són els productes o els components. I quan nosaltres
pensem una imatge de material, sempre pensem en objectes, però no, pensem que les persones també són materials, perquè al cap i a la fi estem fets també d'alguna cosa. I mirant la diferent classificació de materials, us avanço que són polímers i una mica ceràmic, el que serien les dents i els ossos, però ahí lo dejo, que són materials. Per tant, també ho hem de fer. Hi ha materials, com tot, més bonicos i menys bonicos, però bueno, són materials. Molt bé, dit això, com que he avançat que hi ha un nombre gairebé infinit de materials, el que fem és classificar-ho en grans grups en base, d'alguna manera, a l'aspecte que nosaltres veiem. Llavors, identificarem amb facilitat metalls. Jo aquí, amb mi, he portat unes mostres que les ensenyo a la càmera i des de casa vostra vosaltres direu són 2 ampolles de Coca-Cola. Sí, 2 ampolles de Coca-Cola, però que si faig això i sentiu el soroll que fan, des de casa direu, ostres, són de metall, i algú fins i tot dirà, són d'alumini. Vull dir que només sentint el soroll sou capaços d'identificar un metall perquè sona diferent de la resta de materials. Si en comptes d'un metall estiguéssim parlant d'un polímer, jo ara estic ensenyant aquestes 2 peces, les estic ensenyant a la càmera i des de casa direu, ostres, què ens està ensenyant la Núria? Ens està ensenyant alguna cosa de 50 sombres de Grey? No, no, no. Això algun dia serà una garrafa de 8 litres i això algun dia serà una ampolla d'aigua Solan de Cabres. Sí? Però jo us he dit que són de plàstic i des de casa, si no ho podeu tocar, no ho podeu saber. Però tocant el soroll que fa, tothom identifica aquest soroll com és de plàstic. Fins i tot la meva mare, que no en sap de materials, sap identificar un metall d'un polímer per l'aspecte, pel soroll, per la textura o si ho agafa per si pesa o no pesa. Per tant, tenim molt més coneixement dels materials del que ens podrien semblar. I els polímers els identifiquem per això, perquè pesen poc, perquè tenen aquest aspecte, fan aquest soroll i tal, i perquè quan es cremen fan pudor. I l'altre gran grup serien els materials ceràmics. No porto amb mi cap material ceràmic perquè tenen un problema principal i és que es trenquen quan cauen. Llavors, quan agafes un material ceràmic, el deixes caure a terra, es trenca, dius, era ceràmic. Prova definitiva i prova totalment destructiva, sí, però és el que hi ha. Llavors, els materials ceràmics també els identifiquem perquè no són ni plàstics ni metalls. I quan no sabem què són, diem que són compostos. Jo, en aquest cas, he portat un material compost que és un full de paper. I, de moment, no m'avanço per demostrar-vos com és que això és un material compost, però us ho mostraré. Llavors, els materials, si nosaltres féssim una mena de núvol per relacionar les propietats o les característiques, veuríem que tenen, veieu a la imatge, una gran dispersió de caràcters o de grups. Realment, el món dels materials és infinit, perquè quan pensem que ja els coneixíem tots, sempre se'ns pot acudir de barrejar-ne 2 i fer-ne un de nou. Per tant, és una llista com infinita. I de què estan fets tots aquests materials? Tots, metalls, ceràmics o polímers, sempre estaran fets del mateix, d'àtoms. D'àtoms sols, un únic tipus d'àtom, o d'àtoms combinat. I aquí comença, per dir d'alguna manera, la part més química de la meva intervenció, que no és una classe de química camuflada. Això que us estic ensenyant i que veieu en pantalla és la taula periòdica dels elements. Tothom la té identificada. Amb una taula periòdica podríem identificar 2 grans grups. Deixem de banda els gasos nobles. Amb aquests no vull comptar. Però dels altres em quedaria amb aquesta banda d'aquí, que serien els àtoms que diem no metàl·lics, i amb aquesta banda d'aquesta, la resta d'elements que coneixem o identifiquem com a àtoms metàl·lics. Llavors, amb els àtoms no metàl·lics, el que podríem dir és que tenen un comportament molt particular. Mireu, els àtoms no metàl·lics estan molt propers a la columna dels gasos nobles. Els gasos nobles, jo els dic que són gasos pijos, perquè no es combinen amb ningú, ni tan sols amb ells mateixos. Llavors us podeu imaginar, els gasos nobles van de guais, de hola, soy un gas noble, ¿qué tal? Vais superbien, vivo en un chalet i juego golf i soy estupendo de la muerte. Doncs clar, els altres veuen aquests gasos tan fantàstics que volen ser com els gasos nobles. I què els hi falta per ser gasos nobles? Els gasos nobles ho són perquè tenen la capa externa d'electrons totalment plena. I amb aquesta capa d'electrons totalment plena farden d'això i de que per això són tan estupendos. Doncs els àtoms no metàl·lics tenen aquesta tendència
a omplir la capa més externa d'electrons, per tant, són grans captadors d'electrons, perquè els hi falten uns poquets, llavors capten electrons o tenen tendència a captar per omplir la capa més externa. I aquesta seria, per dir-ho així, la principal característica. A diferència dels àtoms metàl·lics, que, com que estan molt lluny de ser un gas noble, diuen, passo de captar electrons perquè no arribaré mai. Per tant, en cas de conflicte, no tenen cap inconvenient en donar electrons. Tenim, per tant, dos grans grups amb dos comportaments diferents. No metàl·lics, captadors d'electrons, metàl·lics, donadors d'electrons. Amb aquestes combinacions podríem tenir tres possibilitats. No metall i no metall, no metall amb metall, un de cada, i metall amb metall. I aquestes tres combinacions ens donen lloc als principals grups de materials d'aplicació industrial. En el cas de no metall amb no metall, en tant que tots dos són captadors d'electrons, la tendència de tots dos serà a robar-li l'electró al del costat. Clar, imagineu-vos la situació. Un àtom d'aquests no metàl·lic li diu a l'altre, tio, dona'm un electró, i a l'altre li diu, dona'm el tu. Doncs clar, aquí no arribarem mai a un acord. Llavors, arriben a una mena d'acord, mira, va, jo poso un electró a mig camí entre tu i jo, i tu poses un altre, i llavors tenim el meu i el teu, em faig la il·lusió que en tinc dos, tu també, i ja està. Això és el que ens venen als llibres com enllaç amb electrons compartits. Home, electrons compartits jo crec que estan doblement esclavitzats, però bueno, això són maneres de veure-ho. Doncs aquest tipus d'enllaç és un enllaç molt direccional perquè jo estic pendent d'aquests electrons i l'altre àtom també. És un enllaç superrígid perquè jo no em mouré de la meva posició perquè ningú no em prengui aquell electró. És un enllaç superrígid, fort, sense cap flexibilitat de m'allunyo. No, superdeterminat i tal. Doncs amb totes aquestes característiques, l'enllaç que s'estableix entre aquell àtom que vol quedar-se els dos electrons i el meu, o jo mateixa que vull quedar-me els dos electrons, aquest tipus de vincle és un vincle inamovible, rígid, superfort, i això ho traduïm a les característiques dels materials. Amb un enllaç direccional i amb un enllaç fort, el que tenim són sòlids extremadament durs, amb punt de fusió elevats i que tenen molt poca capacitat de reaccionar amb cap àtom de l'exterior. És el que en diem sòlids força inerts. I en tant que els electrons estan doblement esclavitzats, seran qualsevol cosa menys lliures. Per tant, no seran sòlids conductors de cap de les maneres. Aquestes característiques són les que tenen els sòlids covalents, que serien els vidres, el diamant o els polímers. Els vidres, en el cas dels vidres, i torno a dir que no tinc cap mostra aquí, el vidre està format per silici i oxigen. Silici i oxigen, tots dos són àtoms no metàl·lics. El tipus d'enllaç és covalent, com veieu a la imatge de la vostra dreta, és que com que estic mirant cap allà, la imatge de la vostra dreta, el que veieu és un silici envoltat de 4 oxígens i un oxigen que té un silici de cada banda. Amb aquesta distribució, cadascun d'aquests àtoms té la sensació de tenir 8 electrons. Bien, objetivo cumplido. Ya tengo los 8 electrones, ya soy un gas noble guai. Però per poder tenir aquesta capa plena d'electrons, el que han fet és vincular-se a un altre i perden aquesta capacitat de mobilitat. Per tant, aquesta agrupació d'àtoms és extremadament rígida, però la distribució d'aquests grups d'àtoms pot ser, com veieu a la imatge de la vostra esquerra, pot ser ordenada o desordenada. Veieu que hi ha una imatge, la que està encerclada en vermell, que aquestes agrupacions estan com distribuïdes així a l'atzar. Aquesta distribució és la que anomenem desendreçada, amorfa, i és la que presenten els vidres. I és gràcies a aquesta distribució irregular a l'espai que els vidres són transparents. En canvi, l'altra imatge en la que veieu que estan col·locats així de manera regular seria una estructura ordenada, una estructura cristal·lina, que seria la que tindria la sorra de platja. Aquí és important per mi fer la diferència entre el concepte de cristal·lí i el concepte de vidre. Un sòlid cristal·lí és un sòlid ordenat. No té res a veure amb la transparència. Un sòlid vitri és un sòlid en el que els àtoms estan desordenats.
Per tant, els vidres de les finestres, els vidres que nosaltres tenim al nostre entorn, són sòlids desordenats, són sòlids amorfs. I quan més amorf, més transparent. Perquè si els àtoms estiguessin endreçats i fos un sòlid cristal·lí, molt probablement seria opac o translúcid. Aquest és d'aquelles situacions o d'aquells conceptes que sempre ens ho han explicat o ho hem tingut com molt erroni de tota la vida, que la gent diu neteja els cristalls de les finestres. No, són vidres. I les copes també són de vidre. Molt bé, doncs un vidre és el que us deia. Un vidre és un sòlid covalent format per àtoms no metàl·lics i la característica de transparència no és tant cosa de l'enllaç, sinó cosa de la distribució a l'espai. Els vidres tenen com a materials molts avantatges. La flexibilitat, la capacitat de ser fabricats per aproximadament fusió i emmotlament, es poden estovar i donar una forma pràcticament indefinida, es poden bufar a partir de la pasta de vidre, es pot insuflar aire i fer ampolles, el concepte de bufar i fer ampolles, podem tenir grans superfícies, etc. Són reciclables gairebé d'una manera indefinida, si se separen bé per colors, etc. Són realment materials molt versàtils i molt bons, molt ben trobats. I els vidres, els diferents vidres que trobem, al cap i a la fi, no són més que sílice amb additius. I aquí cada additiu li afegeix unes característiques. Pel que fa al diamant, us he de dir que és un sòlid covalent format per carboni i carboni. Ja està. De fet, la composició química d'un diamant és la mateixa que la d'una mina de llapis. L'única diferència entre la mina de llapis i el diamant és la distribució dels àtoms a l'espai. En la mina de llapis estan en forma de capes i en el diamant estan empaquetats d'una manera molt compacta, seguint les pautes d'una xarxa que se'n diu cúbica diamant, que la veieu a la pantalla. Aquesta distribució és la més compacta i la més eficaç que hi ha. I aquesta distribució tan compacta i tan eficaç, comptant que és un enllaç perfecte covalent, que és el d'un àtom amb ell mateix, és el que fa que el diamant sigui el sòlid més dur que podem trobar mai. La duresa és el resultat d'aquest enllaç tan estable i d'aquesta distribució tan compacta. És fràgil, però això és una altra història. Però com a dur és únic. I pel que fa a la transparència, si algú em diu però els diamants són transparents, no, els diamants no ho són. El diamant retorna tota la llum que rep. I, de fet, quan tallem un diamant, aprofitem això per treure profit de la capacitat de distribució de la llum. Un diamant, per ser transparent, hauria d'estar en un medi que no fos aire, per exemple, en aigua. Llavors sí que és transparent. Però això seria, si volguéssim fer mercaderia de diamants, contrabando, i això seria una altra classe que podem parlar en un altre moment. Llavors, perquè fa els polímers, com a tercer gran grup de materials covalents, us he de dir que l'enllaç principal dels polímers, aquí veieu a la vostra dreta, veieu una imatge en la que es veu la cadena. Els polímers són els únics materials moleculars. La gran cadena és una agrupació de monòmers. Polímer vol dir molts monòmers. Aquests monòmers tenen una estructura molecular. Els vidres no són moleculars i els metalls tampoc. Però els polímers sí. I nosaltres, com a polímers, també som moleculars. Doncs aquestes cadenes de polímers poden ser curtes, llargues o molt llargues, i això determinarà d'alguna manera les característiques del polímer. Mireu, jo he utilitzat com a model de cadenes polimèriques, he agafat un símil que són aquestes cadenes de Stor, l'estic ensenyant a la pantalla, a la càmera, una cadena, que és un tros de cadena d'aquests de les cortines, dels stores que podem tenir al quarto de bany o al tren o a la finestra de casa. Doncs vaig comprar uns quants metres i vaig dir, el símil és que aquesta cadena que us estic ensenyant és un polímer i cada boleta seria un monòmer. I us vull demostrar amb aquest símil com la longitud de la cadena té una relació amb la duresa, amb la resistència, amb les propietats del polímer o del plàstic. Si jo tingués un material monomèric, és a dir, les boletes aïllades es comporten com si fossin un fluid. I aquestes boletes aïllades les puc separar sense cap esforç i adoptarien l'espai del continent que tinguessin, sense problema. Si la cadena fos una mica llarga,
la cadena curteta, com aquestes que us ensenyo, que són cadenes curtetes, doncs un polímer format per aquesta cadena curteta seria una mica més resistent que les boles monomèriques, però si jo l'intento trencar, al final acabaré separant les cadenes. M'ha costat una mica més que separar les boles aïllades, però l'he acabat separant perquè la cadena és curta. Ara bé, si la cadena fos llarga, si jo el que tinc és un polímer de cadena llarga com aquesta, quan intento trencar un polímer de cadena llarga, sempre m'acabo trobant una cadena que fa oposició. Aquesta cadena que acaba fent oposició és el que em justifica que aquest polímer sigui més resistent. I quan més llarga sigui la cadena, més dur i més resistent acaba sent el meu material polímer. I ja no és una qüestió només de llargada, sinó també una qüestió de la complexitat de la cadena. Aquest comportament que tenen els plàstics de que els estires i es deformen i tal, en realitat no és perquè l'enllaç covalent es desfaci, sinó perquè com que són cadenes tan mega llargues, aquestes cadenes s'entortolliguen. I és com si, no sé si teniu al voltant algú que tingui tirabuixons. Quan algú teniu al voltant i té tirabuixons i li estireu d'un tirabuixon sense fer mal, el cabell s'estira, però no perquè el cabell sigui elàstic, sinó perquè esteu desfent el tirabuixó. I quan deixeu anar, es torna a fer el tirabuixó. Doncs això ve a ser un símil del que li passa als materials polímers. Aquestes cadenes tan llargues s'entortolliguen i entre els bucles es fan uns enllaços secundaris molt febles, però com que n'hi ha molts, doncs el conjunt acaba tenint aquesta cohesió extra. I quan estirem un polímer, el que estem desfent són aquests enllaços secundaris que es tornen a fer quan deixem d'estirar. I això justifica la elasticitat dels polímers. Llavors, les cadenes, com us mostro aquí, poden ser lineals, poden ser ramificades o poden ser reticulades. Quan més complexa és la cadena, més dur i resistent és el polímer. Quan més llarga és la cadena, més dur i resistent és el polímer. I si la cadena és llarga i complexa, el polímer ja és la repera limonera. Doncs, d'alguna manera, és com establir relacions. I això sí, l'enllaç principal, l'enllaç covalent, que és el que hi hauria entre àtom i àtom de carboni, aquest és el que no es desfà mai. Aquest és el motiu pel qual tu enterres avui un tros de plàstic i d'aquí a 200 anys te'l trobaràs pràcticament igual, perquè l'enllaç carboni-carboni és l'enllaç més fort i més difícil de desfer. Per desfer-lo existeixen processos? Sí, la piròlisi. Existeixen processos químics que ens permetrien retornar des dels polímers a les matèries primeres, pràcticament als olis essencials o derivats del petroli, i tornar a començar. Quan parlen del reciclat de polímers, si no es fa més, no és perquè no ho sabem fer, és perquè no ho volem fer, perquè surt molt més rendible fer polímer nou que fer polímer a partir de polímer reciclat regenerat per piròlisi. Però bueno, la tecnologia la hi és i aquest és el repte que us deixem, que trobeu una manera barata de, a partir del polímer que ja hem llançat a les escombraries, regenerar-lo i tenir matèria primera. Però bueno, i aquest és, com us deia, el principal problema. Els materials polímers no han tingut una acceptació, ara sí, ara ja estem com molt acostumats, però jo me'n recordo quan jo era més xica que la gent deia, és que això és de plàstic, i era com si no fos que no valia per res. I era perquè no pesava, perquè s'associava als metalls que pesaven molt a coses valuoses, l'or, la plata, i en canvi els plàstics era, això no pesa. Però els plàstics tenen molts avantatges, són versàtils, són econòmics, són lleugers, podem fer pràcticament de tot en polímer i justament en la fabricació additiva, en la impressió 3D, ens ha demostrat que amb el plàstic podem acabar substituint allò que necessitem d'una manera immediata. Però el problema que tenim és que, com he dit, no ho reciclem prou o no ho reciclem bé. I aquesta és la llàstima, però no perquè, torno a dir, no perquè no tinguem ni el coneixement ni la tecnologia, tenim ambdues coses. El que no ha hagut és la voluntat, diria que la voluntat política, i sembla que és molt fàcil tirar les culpes als polítics, però d'alguna manera és la voluntat administrativa de fer-ho. En fi, quan passem al segon gran grup, el d'un metall amb un no metall, la situació està clara. L'àtom no metàl·lic vol captar un electró i li diu a l'altre, dona'm un electró. I el metall diu, vale, te'l dono, és un donador, doncs, fin, s'acabó. I llavors la situació és ràpida. L'àtom no metàl·lic, en aquest cas el clor, que veieu a la imatge, pren un electró del sodi i es converteix en un
anió, un anió negatiu, en la capa externa plena, més feliç que un xinxo, i diu, vaig a la porta dels gasos nobles a picar la porta i dir, ja sóc gas noble, jo també vull ser pijo, jo també vull jugar al golf. I quan pica la porta, els gasos nobles no el deixen entrar. Diu, per què? Perquè no ets single. I l'ió de clor diu, sí que ho soc. No, perquè en el moment que has guanyat aquest electró i t'has convertit en un anió, el de sodi que t'ha donat un electró s'ha convertit en un catió. I entre catió i anió s'estableix una unió, un vincle, que és el més fort que hi pot haver mai, que és la unió electrostàtica entre càrregues de signes oposats, també conegut com amor verdadero. Llavors, en el moment que l'àtom de clor no es pot desfer del sodi perquè han esdevingut una parella de conveniència, doncs no serà mai un àtom aïllat. Llavors, si imaginem-nos una trobada d'anions de clor dient ostres tu, l'he pifiat perquè ara ja no podré ser mai un gas noble, la trobada de clors seria la imatge que veieu a baix. Els clors envoltats de sodis. Un ió negatiu no pot estar mai en contacte amb un altre ió negatiu. Entremig sempre haurà d'haver un de positiu. I fixeu-vos en la distribució. Aquesta distribució d'aquest enllaç en el que hi ha una transferència neta d'un electró d'un àtom a un altre, que és l'enllaç iònic, la distribució dels àtoms és, com veieu, una distribució absolutament ordenada. Sí, sí, els sòlids iònics són sòlids cristal·lins, perquè són sòlids ordenats. Llavors, el tipus d'enllaç està basat en alternança de càrregues i això ens dona situacions ordenades, cristal·lines. El tipus d'enllaç és un enllaç superfort perquè entre càrrega positiva i càrrega negativa hi ha aquesta unió electrostàtica supermegafort i els materials seran duríssims i fràgils. Clar, una cosa va lligada a l'altra. I aquesta unió tan forta fa que aquests sòlids iònics tinguin punts de fusió super alts. Estic parlant dels materials ceràmics. I per cert, no seran mai conductors, perquè els electrons no estan lliures, estan dintre de l'anió, dintre d'aquell tan satisfet perquè té la capa d'electrons plena. Per tant, no el deixarà anar mai. Aquests sòlids ceràmics són els que compleixen totes aquestes característiques, els ceràmics iònics, que són la terrisseria, la porcellana, el formigó, tots aquests materials de gran consum que coneixem i que, per ser cristal·lins, no seran transparents. I mireu, jo, de que siguin cristal·lins, de que gràcies a que són cristal·lins no siguin transparents, me n'alegro especialment en veure la imatge que teniu a la vostra dreta dalt de tot, a la porcellana sanitària. No em puc imaginar què seria de nosaltres si la tassa de vàter fos transparent. Però bueno. I em quedaria l'últim grup, l'últim gran grup, que seria el de quan es combina un metall amb un altre metall. Quan es combina un metall amb un altre metall, la situació que tenim és un donador amb un donador i és una situació fantàstica. L'àtom donador no té cap problema en cedir electrons i com que tots són del mateix pal, doncs aquella trobada d'àtoms metàl·lics és com quan te'n vas de copes amb els amics i fas un bote, que cadascú posa el que té. El que té 2 electrons posa 2, el que té 3 electrons posa 3, i es fa com una mena de sac comú d'electrons per tothom. I la distribució vindria a ser la que veieu a la imatge. Els nuclis desproveïts d'electrons es distribueixen com poden, bé com poden. No massa lluny, perquè el núvol electrònic envolti a tothom, i no massa a prop per evitar la interacció de les càrregues positives, és a dir, la repulsió. Per tant, fixeu-vos que els nuclis positius de la imatge estan a una distribució, a una distància fixa. Per tant, és una distribució regular, ordenada, i el núvol electrònic està envoltant els nuclis positius. L'exemple que poso sempre de l'enllaç metàl·lic és l'ensaladilla russa. És com si tinguéssim les partícules, el tros de patata, el tros de mongeta, el tros de pastanaga, units per una maionesa que li donen consistència a tot. I aquesta unió de maionesa no impedeix que quan tu intentes aixafar l'ensaladilla russa faci cap al costat. Això és la deformació plàstica que tenen els materials metàl·lics. Totes aquestes característiques provenen del tipus d'enllaç. En tant que els nuclis estan col·locats ordenadament,
són sòlids cristal·lins. En tant que el tipus d'enllaç contempla l'existència d'aquests electrons lliures distribuïts al voltant dels nuclis, fa que siguin conductors de l'electricitat i de la calor. En tant que aquest enllaç no és direccional i no és fort, els metalls es poden deformar i es poden fondre. Per tant, els podem deformar i fer planxes i estirar-los en capa, o els podem fondre i fer peces per fusió i emmotllament com estàtues o escultures. Totes aquestes característiques i aquesta flexibilitat dels materials metàl·lics venen gràcies a que són sòlids gràcies a aquest tipus d'enllaç. Jo estic ensenyant ara a la càmera un bloc de bismut. El bismut és un metall i el que m'agradaria pensar que podeu veure amb aquesta mostra que us ensenyo és l'estructura cristal·lina. Els cristalls de bismut que es veuen aquí com facetes en aquest bloc que tinc a les mans, doncs és com una evidència, és l'evidència del que us estic dient i us estic demanant que us creieu. Els metalls són absolutament sòlids cristal·lins i aquests cristalls de bismut que us ensenyo en són la mostra. L'únic problema que tenen, o el principal problema que tenen els metalls és que pesen molt. Llavors, la tecnologia ens ha solucionat el problema i us estic mostrant un tros d'espuma. Aquesta espuma és una espuma d'alumini i aquesta espuma d'alumini té una densitat inferior a la unitat. És a dir, si jo deixo caure aquesta espuma a l'aigua, flota. I en tant que les cavitats no estan connectades una amb l'altra, no és que passi l'aigua d'un forat a l'altre. Per tant, això sobraria. Aquest tipus d'estructura de foam metàl·lica són les que, amb una làmina a un costat i una làmina a un altre, ens permeten fer estructures molt rígides, molt resistents, però molt lleugeres. I amb això fem panells d'avió, panells de tren, etc. Sí, això ha estat gràcies al desenvolupament energètic. Per cert, he portat un lingot que no és d'or, és un lingot d'alumini. L'alumini té una densitat de 2,7, és a dir, un litre d'alumini pesaria uns 2,7 quilos, i davant de situacions com pel·lícules de La Casa de Papel, d'aquestes que surten lingots d'or, que la gent agafa els lingots alegrement dient «Ué, un lingote!» Mentida. Un lingot d'or pesa 12 quilos i mig. 12 quilos i mig. 12 quilos i mig no es poden aixecar amb aquesta alegria. I 2 lingots són 25 quilos aproximadament. I la gent a les pel·lícules estiren els lingots com si fossin teules de torró. Bé, doncs no cal que us digui que el que es tiren a les pel·lícules són bàsicament peces de plàstic pintades de daurat, perquè si fossin d'or de debò les haurien de carregar d'aquesta manera i això no ho veiem mai a les pel·lícules, però bueno, això són aquelles coses que passen. En fi, els metalls tenen la gràcia o la capacitat de que són reciclables pràcticament de manera indefinida si ho fem bé i llavors és un residu, la ferralla és un residu valoritzat. I només em queda parlar dels materials compostos, que són la barreja de tots. Els materials compostos tenen normalment una fase coherent o contínua, que és la matriu, i una fase de reforç. Aquest reforç poden ser partícules, fibres o el que sigui. Jo us he dit abans, i tenim pràcticament totes les composicions, metall polímer, metall ceràmic. Us he dit abans que el paper és un material compost. El material compost format per fibres de cel·lulosa amb una matriu també de cel·lulosa. En un foli normal com aquest, les fibres estan en aquesta direcció i això és el que fa que en la direcció de les fibres el material compost és molt resistent i pot aguantar i pot ser amb una rigidesa impressionant, però que si l'agafem en la direcció perpendicular, cau. Cau perquè les fibres no estan en aquesta direcció, estan en la direcció en aquesta longitudinal. I si aprofitem dels materials compostos aquesta diferent manera de comportar-se quan hi ha fibres o no, doncs traiem tot aquest profit. I nosaltres gràcies a la tecnologia i al coneixement, hem aprofitat això, però no d'ara, des d'antic. La imatge que us mostro és una ciutat que està al desert, que es diu Shibam, que està feta de fang i palla, no cuit. La petita quantitat de palla distribuïda en el fang fa que el producte sigui prou resistent com per aguantar pes i temps. Aquesta ciutat té centenars d'anys i té blocs de pisos fins a 9 plantes. Li diuen la Manhattan del desert i no està cuit. En canvi, si ho fessin per separat, amb el fang no faríem res i amb palla crec que només va haver uno de los 3 cerditos que va fer una casa de palla i el primer bufit la van tirar a terra.
Més exemples de materials compostos serien les rodes de camió, que són de cautxú, i aquest cautxú amb un filferro, doncs amb un filferro d'acer molt primet, conté una gran rigidesa, cosa que si fossin de cautxú només, el cautxú és un material molt blandengue. Jo tinc aquí un parell de pilotes de cautxú que estic ensenyant a la càmera. El cautxú és un polímer, és un tipus de polímer. Les dues són iguals i la roda de camió sense filferro seria un polímer com aquest, un polímer que rebotaria i tal. Però si li podem afegir un additiu perquè faci això, heu vist que no rebota, que no ha tornat a les meves mans. Doncs aquesta capacitat de no rebotar és només per un additiu un additiu plastificant. I a més li posem aquests filferros d'acer, unes varilles molt primetes, i li donem una rigidesa extra. I amb això doncs aguanta el pes del camió, de la càrrega i del camionero. O els bidons, el material urbà que tenim, o el material d'esport, que és resina amb fibra. La resina és un caramel i la fibra és roba, i en canvi el conjunt és terriblement resistent. Fem carrosseries de moto, de cotxe, etc. O el vidre, que té reforç de varetes d'alumini, pot arribar a aturar un projectil, una bala, o etc. En fi, no acabaríem mai, no acabaríem mai. Jo he portat uns quants materials, però no acabaríem mai. Els materials ens envolten. Han estat els protagonistes de les situacions més destacades, de les revolucions més significatives, i són els protagonistes de la revolució que vivim. Només us dic que si ho fem bé i els utilitzem bé, poden ser la nostra salvació. I un exemple seria el vidre dels nostres cotxes, que són dos vidres amb un film entremig. És un material compost, un sàndwich. Aquest film entremig fa que en cas de projectar-se, d'arribar a un projectil, la fissura es propagui perpendicularment i no cap a la direcció de l'habitacle, i ens pot arribar a salvar la vida. Això és la sinergia. Bé, seran, com us deia, la nostra salvació. He posat la imatge de Toy Story de «Oh, salvados!» si ho fem bé. I per això ens cal una miqueta de coneixement. Bé, només dir-vos que els materials són la base del present i seran els materials del que està fet el nostre futur. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.